xancletes, una espelma que no mora enlloc. Sentiu Bicicletes, una de les cançons del darrer EP del Poll en Si, Damià Oliver. No mor enlloc. No mor enlloc. Hi ha molta fe en la vida, molta sensibilitat cap a el que per jo ha significat l'estiu sempre, la sensació de traspassar les fronteres de la meva pell i de la matèria cada vegada que vaig anar. De la mar neix Baptisteri, una reinvenció de la seva pròpia música per despertar el més sagrat que té cadascú al seu interior. Si una frase em dona sensacions palpitants, se queda. Això és la manera que tenc d'escriure. M'ha cridat molt la mística, no?, de les coses, la mística de la vida quotidiana, la sensació final de que cada un de nosaltres és un continent d'allò sagrat. Neden tot l'estiu. Aquest divendres, Damià Oliver i els Arcàngels presenten Baptisteri al Teatre Mar i Terra de Palma. I un renou. Un espai on capbussar-se en el misticisme de la quotidianitat.